De vegades, les llengües fan viatges increïbles i acaben vivint a milers de quilòmetres d'on van néixer. Són com illes lingüístiques enmig d'un mar d'altres idiomes. Doncs bé, avui ens submergim en una d'aquestes illes, un lloc on el passat i el present d'una llengua lluiten ara mateix per sobreviure. Aquest lloc és l'Alguer, una ciutat costanera, preciosa, emmurallada, amb aquestes aigües turqueses. És un indret amb una història brutal, situat al nord-oest de Cerdanya. Però el més curiós és que amaga una sorpresa lingüística. És que, passejant pels seus carrers, de cop i volta, entre l'italià que omple tot, es poden sentir paraules que ens resulten familiars, oi? Però tenen un accent, una melodia diferent. No és cap il·lusió. Això que se sent és l'alguerès. D'acord, anem al gra. Què fa que l'alguerès sigui tan especial? Pensem que aquesta variant del català ha evolucionat de manera aïllada durant segles. I això, és clar, es nota moltíssim, sobretot en la manera com sona. Un dels seus trets més curiosos, sense dubte, és la metàtesi. A veure, el nom pot sonar una mica tècnic, però en realitat és ben simple. Dos sons dins d'una mateixa paraula, gairebé sempre la R i la L, es canvien de lloc, com si ballessin i s'intercanviessin la parella. Fixem-nos-hi ben. En català estàndard diem paraula, oi? Doncs en l'alguer es converteix en paraura. Miracle passa a ser miracle. I una de les més sorprenents, poble es transforma en probre. Aquest ball de lletres, precisament, és el que li dona una sonoritat que la fa única. I encara un altre detall fonètic. La O, quan no porta l'accent de la paraula, és tan catant que es pronuncia gairebé com una U. Per exemple, la paraula formatge allà sona més aviat com formatge. És una d'aquelles petites diferències que, sumades, defineixen tot un accent. El que és realment fascinant de l'alguerès és com una càpsula del temps. Com pot ser? Doncs perquè l'aïllament geogràfic de segles el va protegir d'alguna manera de les evolucions que anava fent la llengua al continent. I per això encara hi trobem formes antigues, com l'article masculí lo. En comptes de dir el poble, ells diuen lo poble. És com escoltar una finestra directa al català de l'edat mitjana. I, per descomptat, no ens podem oblidar del vocabulari, que té un caràcter molt propi. Per dir bon dia, per exemple, fan servir el plural, bones dies. Per saludar o acomadiar-se, han adaptat l'italià ciao i diuen ciao. Si algú està cansat, no està cansat, està astrac. I si una cosa ha de passar aviat, passarà prest. Són paraules que dibuixen un paisatge lingüístic amb una identitat pròpia molt forta. Però, i aquí ve la part més preocupant, tota aquesta riquesa, tota aquesta història s'enfronta a un perill enorme. L'alguerès està en una situació realment crítica i la seva veu corre el risc d'apagar-se per sempre. Les dades són molt clares i la veritat és que són impactants. Dels aproximadament 42.000 habitants que té la ciutat, només al voltant d'un 22% parla i entén l'alguerès. La immensa majoria ja no el fa servir. I el que és pitjor de tot és que aquesta tendència va a la baixa. Any rere any, el nombre de parlants continua disminuint, sobretot, és clar, entre les generacions més joves. I per què passa tot això? Bé, les raons són complexes. Per començar, l'alguerès no té una presència forta a les escoles. A més, i això és clau, la cadena de transmissió familiar s'ha trencat. Els pares ja no el parlen als fills. L'italià com a llengua oficial ho domina absolutament tot. I per acabar-ho de dubar, la seva presència als mitjans de comunicació és pràcticament inexistent. Però com en tantes històries, quan sembla que tot està perdut, sorgeix una llum d'esperança, i en aquest cas ve del lloc potser més inesperat, del món digital. Sí, una nova generació, que és molt conscient del tresor que estan a punt de perdre, està utilitzant les eines del segle XXI per lluitar per la seva llengua. Internet, les xarxes socials, s'han convertit, de fet, en el seu camp de batalla. I en aquesta lluita digital ja hi ha noms propis. Tenim la cantant Franca Massú, que porta l'alguerès arreu del món, o l'Ofici Lingüístic de l'Alguer, que crea contingut a les xarxes, i fins i tot perfils com Connectem l'Alguer, impulsat per un jove entusiasta, que difon el dialecte d'una manera molt fresca i molt propera. I tot això té un objectiu molt i molt clar. No es tracta només de preservar la llengua com si fos una peça de museu. Es tracta de fer-la rellevant, de fer-la atractiva per a la gent jove. Volen demostrar que l'alguerès no és una relíquia del passat, sinó una part viva, vibrant de la seva identitat. Tot plegat ens porta a una pregunta final, que és la pregunta clau. Són suficients aquests esforços digitals per salvar una llengua?
Pot una comunitat reviure el seu idioma només a través de cançons a Spotify, de vídeos a TikTok o de publicacions a Instagram? O cal que la llengua torni a arrelar-se amb força als carrers, a les escoles i, sobretot, a les cases? El futur de l'alguerès i el de tantes altres llengües al món segurament depèn d'aquesta resposta.